Vale, anem a per aquest exercici. Aquest exercici és un exercici que és difícil d'entendre, eh? Des d'una altura de 2 metres, vale, l'Albert encén la metxa d'un coet i aquest puja al cel amb una acceleració de 3 metres partit per segon al quadrat. La velocitat inicial d'aquest coet és 0, el temps inicial és 0. Vale? Passats 6 segons, quan passen 6 segons, s'apaga la metxa del coet. I la primera pregunta es diuen, quina serà l'altura màxima d'aquest coet? Vale. Vinga. Primer de tot, ja has de tenir clar que el primer que fa aquest coet és un moviment rectilini uniformement accelerat. Aquest coet va cap a dalt amb una acceleració de 3 metres partit per segon al quadrat des d'una altura inicial de 2 metres. Per tant, a veure, si jo haig d'escriure aquesta equació, això serà, primer de tot, per trobar per moviment rectilini uniformement accelerat, l'acceleració serà positiva, cada vegada guanyarà més velocitat fins als 6 segons. La relació espai-temps és altura igual altura inicial més velocitat inicial d'ahir, variació de temps més un mig de l'acceleració, variació de temps al quadrat. Vale. Vaig a substituir. L'altura serà igual a altura inicial, 3. Vale. La velocitat inicial del coet és 0, per tant, no compto. Els deltes de T es transformaran en T, perquè delta de T és T menys T inicial. Però com el temps inicial és 0, vale? Tot això és 0. Ara, més un mig de l'acceleració. Quan va l'acceleració? 3. 3 temps al quadrat. Vale? Per tant, si jo agafo i acabo de posar correctament aquesta equació, serà 3 més 1,5 temps al quadrat. Perfecte. Aquí jo tinc l'equació espai-temps del que fa el coet al principi, fins als 6 segons. Vale? Correcte, i perdoneu-me perquè l'altura inicial, te deia jo que hi havia alguna cosa que em patinava. L'altura inicial és 2, eh? Perdó, que he posat i mirat l'acceleració. L'altura inicial és 2, vale? L'altura inicial és 2, vale? Altura inicial 2, acceleració 3, entre 2, 1,5. I em queda aquesta equació. Vale. Anem a trobar la relació velocitat-temps. Velocitat és igual a velocitat inicial d'ahir més acceleració, variació de temps. Quant val la velocitat inicial? 0. La velocitat inicial val 0. Quant val l'acceleració? 3. Vale? Per tant, la relació velocitat-temps per aquest moviment del coet serà aquest d'aquí. Vale. Ja tinc l'equació espai-temps, l'equació velocitat-temps per aquest moviment del coet. Què em diu l'enunciat? Que el coet porta aquesta acceleració fins als 6 segons. Què passa als 6 segons? Als 6 segons el que passa és que la metxa s'acaba. Per tant, en el moment en què la metxa s'acabi, passaran d'un moviment rectilini uniformement accelerat a que el coet es mourà quan s'acabi la metxa, s'acabarà aquesta acceleració, als 6 segons el coet es mourà sota l'acceleració de caiguda dels cossos al planeta Terra. És a dir, experimentarà un moviment de caiguda lliure. Per tant, el moviment de caiguda lliure comença als 6 segons. Quan? Quan s'acaba la metxa del coet. Per tant, per poder conèixer les condicions inicials de caiguda lliure una vegada passen els 6 segons, aquestes condicions inicials de caiguda lliure són les condicions finals d'aquest moviment del coet quan encara té metxa. Per tant, fixeu-vos que si jo vull saber l'altura del coet als 6 segons, jo faig 2 més 1,5, 6 al quadrat. Vale? 2 més 1,5 per el temps que triga la metxa en apagar-se, 6 al quadrat. I si jo faig tot això, el resultat és 56 metres. Si jo faig el mateix, és a dir, vull saber la velocitat final d'aquest moviment, és a dir,
passats els 6 segons, serà 3 per 6. 3 i el temps és 6. Per tant, això seran 18 metres partits per segon. Vale. Què passa? Que el coet, als 6 segons, quan se li acaba la metxa, la seva altura és de 56 metres i la velocitat que porta el coet és de 18 metres partits per segon. D'acord? Això són les condicions finals d'aquest moviment. Les condicions finals d'aquest moviment són les condicions inicials del següent moviment. Per què? Perquè el mòbil de portar un moviment rectilíneo i forma inaccelerat als 6 segons quan s'acaba la metxa, comença una caiguda lliure. La caiguda lliure, quan comenci la caiguda lliure, l'altura serà inicial de 56 metres. La velocitat serà de 18 metres partit per segon. I el temps inicial? El temps inicial serà 6 segons. Per què? Perquè el mòbil, el coet, començarà a fer caiguda lliure als 6 segons, just quan s'acaba la metxa. Vale? I ara has d'escriure, una vegada jo tinc això, ara jo has d'escriure les equacions de caiguda lliure per aquest cos, vale? Pel coet. Com serà? Vinga. Altura és igual, altura inicial més velocitat inicial d'ahir, variació de temps, menys 4,9, variació de temps al quadrat. Per què? Menys 4,9, perquè en aquest moment, quan s'acaba la metxa, el coet es comença a moure sota l'acció de l'acceleració de caiguda dels cossos al planeta Terra. Serà 9,8, menys 9,8 entre 2, menys 4,9. Vale? Llavors això serà I és igual a altura inicial, 56, més, fixa't, quan va la velocitat? 18 per temps menys 6. Per què? Perquè el temps inicial és 6. Menys 4,9, obro parèntesis, temps menys 6 al quadrat. Vale? Llavors jo haig de fer, desenvolupar tot aquest polinomi, aquesta equació que tinc. Vale? La desenvolupo. I és igual a 56 més 18 T, un moment, que si no em perdo, 18 T més per menys, menys 18 per 6, 108, menys 4,9 i desenvolupo tot aquest quadrat. Si jo desenvolupo aquest quadrat, serà T quadrat més 36 menys 12 T. Bé, desenvolupo aquest quadrat. Una vegada tinc desenvolupat aquest quadrat, el que faig és aquest producte d'aquí. I és igual a 56 més 108, més 18T, menys 108, menys 4,9 T al quadrat, menys 176,4 més 58,8 T. Vale? Perfecte. Molt bé. I ara el que has de fer és ajuntar. Ajuntar termes semblants. I em quedarà que la I és igual a menys 4,9 T al quadrat més 76,8 T menys 228,4. Perfecte. Aquí tinc l'equació espai-temps de la caiguda lliure. Perfecte. Ara, has de fer el mateix, però amb l'equació velocitat-temps. Velocitat en I és igual a velocitat inicial en I menys 9,8 T. Si jo continuo, velocitat en I és igual a velocitat inicial en I és 18 menys 9,8, perdó, això és variació de temps. Obro parèntesis, temps menys 6. Si jo continuo, velocitat en I serà igual a 18 menys 9,8 T, menys per menys més, menys per menys més, 58,8. I si jo ajunto els termes semblants, això em quedarà velocitat en I és igual a 76, 0,8 menys 9,8 T. I aquí tinc l'equació velocitat temps
per aquesta caiguda lliure. Equació espai-temps caiguda lliure, equació velocitat-temps per caiguda lliure, on les condicions inicials d'aquesta caiguda lliure són les condicions finals d'aquest moviment rectilini uniformement accelerat de quan el coet pujava amb una acceleració constant de 3 metres partit per segon fins als 6 segons, moment en el qual s'ha acabat la metxa, el mòbil, el coet es trobava a 56 metres i portava una velocitat de 18 metres partit per segon. Ja tinc aquí, fixeu-vos, he tornat a copiar l'equació de caiguda lliure del coet, espai, temps, velocitat, temps. Vale? Llavors, la pregunta és, quina és l'altura màxima del coet? Quina és la condició d'altura màxima? La condició d'altura màxima, quan arriba el coet a l'altura màxima? Quan la velocitat en I sigui igual a 0 metres partit per segon. Llavors arribarà a l'altura màxima. Aquesta condició d'aquí, aquest 0, on l'haig de col·locar? Aquí. Quan la velocitat sigui 0, arribarà a l'altura màxima. Primer de tot, hem de saber quant temps triga. Fixeu-vos que aquest 0 el poso aquí i 0 és igual a 76,8 menys 9,8 T. D'acord? Si aïllo aquesta T, si jo aïllo aquesta T, serà 76,8 entre 9,8. I 76,8 entre 9,8 em dona 7,84 segons. Aquest és el temps que triga el meu coet en arribar a l'altura màxima. Ara què faig? Aquest temps, vale, que és el temps que triga en arribar a l'altura màxima, l'has de substituir aquí, en l'equació d'espai-temps, d'altura-temps. Vale? Llavors, l'altura del coet serà igual a menys 4,9 multiplicat per 7,84 al quadrat, més 76,8 per 7,84 menys 228,4. Vale? I continuo per aquí. Vale? Si jo faig aquesta operació, fixeu-vos, això, bueno, això poso aquí un parèntesis, aquí un altre parèntesis, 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 vale? El que he fet és aquest temps d'aquí l'he col·locat aquí i aquí. Això em dona un resultat de 72,53 metres. Aquesta és l'altura màxima a la que arriba el coet, expressada correctament, notació científica i tot això, 7,253 per 10 metres. Vale? Aquesta és l'altura màxima a la qual arriba el coet. Vale. Què més em diuen? Em diuen que, ojo, quan han passat 9 segons des de que va sortir el coet, des d'una altura de 75 metres, vale, en Lluc llença cap a baix una pedra amb una velocitat inicial de 10 metres partit per segon. Si llença cap a baix la pedra, la velocitat serà negativa, menys 10 metres partit per segon. Per què menys 10? Perquè l'està llançant cap a baix. Perquè l'està llançant cap a baix, vale. Fem així, vale. Això d'aquí és l'altura màxima, vale. Això d'aquí és l'altura màxima. Ara el que hem de fer és trobar les equacions d'aquesta pedra. Per què? Perquè ens estan demanant si aquesta pedra es creuarà amb el coet. Bueno, si jo vull saber si la pedra es creua amb el coet, d'acord, haig de construir les equacions d'aquesta pedra, vale. Començo. L'altura és igual a l'altura inicial més velocitat, més la velocitat inicial en I delta de T menys 4,9 delta de T al quadrat. Vale? Vale, si jo començo a substituir l'altura inicial de la pedra, vaig a posar aquí una P per simbolitzar pedra, és 75 més menys. Quan val la velocitat inicial? Menys 10 té menys 9. Per què menys 9? Perquè el temps inicial és 9. Menys 4,9 temps menys 9 al quadrat. Vale? Si agafo i començo a desenvolupar tot això,
Vale? Això serà 75 menys 10 T més 90 menys 4,9 menys 4,9 i faig T quadrat més 81 menys 18 T. Si ara faig aquest producte d'aquí, això serà 75 menys 10 T més 90 menys 4,9 T al quadrat menys 396,9 més 88,2 T. Vale, i si ara agrupo en termes semblants, vale, això serà menys 4,9 T al quadrat més 78,2 T menys 231,9. I aquesta és l'equació espai-temps de caiguda lliure per la pedra. Vale, perfecte. Vale. Llavors, fixeu-vos. Per jo saber si es poden creuar, si aquesta pedra i el coet es creuen, una cosa que jo puc fer és, primer de tot, trobar el temps de vol, trobar el temps de vol del coet. Vale? Com trobo el temps de vol del coet? Doncs molt fàcil. Jo puc trobar el temps de vol igualant a 0 aquesta equació. Si us en recordeu, temps de vol equival a que l'altura sigui igual a 0. Vale? Aquesta és la condició. Quan l'altura és igual a 0 és que ja ha parat de volar. Per tant, això serà el temps de vol del coet. El que haig de fer és menys 4,9 T al quadrat més 76,8 T menys 228,4, això ho haig d'igualar a 0. I d'aquí em surt una equació de segon grau. Si jo resolc aquesta equació de segon grau, em donarà dos temps. Un temps 1 i un temps 2. Els temps són els següents. El primer temps és 3,989 segons, mentre que el segon temps és 11,68 segons. Vale? D'aquests dos temps, quin és el temps que té sentit físic? Quin és el temps en el qual el coet arribarà a terra? Home, els 3 segons és impossible que arribi a terra perquè els 6 segons encara està volant és quan s'apaga la metxa i l'altura màxima assoleix els 7,84 segons. Per tant, aquest temps no té sentit físic. Aquest d'aquí és el temps de vol del coet. Aquest d'aquí és el temps de vol del coet. Vale. Ja tinc el temps de vol del coet. Vale, perfecte. Ara, anem a pensar. Com jo puc saber si la pedra es troba amb el coet? Doncs molt fàcil. Jo, si igualo l'equació d'espai del coet amb l'equació d'espai de la pedra, jo podré saber si es troben. Molt bé. Quina és l'equació d'espai del coet? Doncs fixa't, és menys 4,9 T al quadrat més 76,8 T menys 228,4. Quina és l'equació d'espai per a la pedra? Doncs l'acabo de trobar, és aquesta d'aquí. Menys 4,9 T al quadrat més 78,4 T menys 231,9. Vale, fixa't. He fet aquesta igualació, igualat aquesta equació amb aquesta equació. Ara, això d'aquí se'n va amb això d'aquí. Vale? I fixeu-vos que em queda una equació de primer grau, amb la qual només tindré una solució. El temps, vale, si jo agrupo, el temps serà igual a 3,5 partit entre 1,4, evidentment, eh? És a dir, això que està restant, sumant, passa restant, això que està restant, passa sumant, vale? Faig l'addició algebraica i aïllo la T. I quan jo aïllo la T, el temps que em dona és 2,5 segons.
És a dir, el resultat matemàtic que em dona, i el resultat matemàtic és correcte, és de 2,5 segons. És a dir, el coet i la pedra es troben, sí que es troben i es creuen, però un temps de 2,5 segons. Però aquest temps de 2,5 segons no té cap sentit físic. És a dir, aquests 2,5 segons és impossible. Per què? Perquè els 2,5 segons, segons el nostre context, la pedra encara no havia sortit. La pedra surt als 9 segons. Per tant, què hem de pensar? El que hem de pensar és que, evidentment, la pedra no es creua amb el coet abans que el coet arribi al terra. És a dir, no es creuaran. I el que és més important, no es creuarien mai. No es creuarien mai, perquè el coet arriba als 11,68 segons i això és un temps que les dues hipèrboles s'han creuat abans. Per tant, això no té sentit amb aquest temps no té sentit amb el temps de sortida de la pedra. La pedra no es creua amb el coet. Primer arriba al terra el coet i després arribarà al terra la pedra.